Els artistes fallers són l'eix vertebrador i principal de les falles, una festa que compta amb el reconeixement de patrimoni immaterial de la humanitat. Sense els tallers artesans no existirien els monuments fallers i, per tant, tota la festa i tota la indústria que està al voltant d'aquestes creacions artístiques. També, això mateix passa a la ciutat d'Alacant i a altres localitats amb les fogueres, sent el monument foguerer el motiu principal de la festa. La professió, no reconeguda com a tal, de l'artista faller o foguerer és un fet autòcton valencià que genera més de 3.000 llocs de treball en la nostra terra i que compta amb vora 400 artistes distribuïts pel llarg i ample de la nostra geografia. La crisi sanitària de la Covid-19, que provocà la suspensió de les falles pocs dies abans de plantar i, posteriorment, l'ajornament de suspensió de les fogueres, ha suposat un colp per als tallers artesans on es creen les nostres falles i fogueres, fent baixar la seva productivitat i amenaçant la continuïtat de moltes empreses i, per tant, de molts llocs de treball, tant directes com indirectes. És per això que en un moment de reconstrucció econòmica, social i sanitària és precís que les institucions públiques i les diferents administracions tinguin en compte les reivindicacions i les necessitats dels artistes fallers i foguerers, per tal de garantir la pervivència del sector i garantir també la continuïtat de la festa, que s'estructura al voltant del monument que es planta en centenars de carrers, places i avingudes de tot el territori valencià en diferents èpoques de l'any. Per tot això, les Corts Valencianes, primer, mostrem el nostre suport als artistes fallers i foguerers com una professió autòctona valenciana imprescindible per a la continuïtat de la celebració de les festes de les falles i de les fogueres. Per això, demanem al Consell de la Generalitat i a totes les administracions amb competències el reconeixement de l'ofici d'artista faller i foguerer. Segon, demanem a totes les administracions públiques l'articulació urgent d'ajudes, subvencions i línies de crèdit per evitar el tancament dels tallers fallers i foguerers i també ajudar aquells que hagin hagut de tancar per impossibilitat de continuar pagant lloguers, sous i altres despeses. Tercer, proposem la creació d'un grup interdisciplinar i transversal de treball entre les diferents administracions, la Federació de Gremis d'Artistes Fallers i tots els col·lectius implicats en una festa que és patrimoni immaterial de la humanitat, per articular accions i interlocucions àgils a l'hora de fer front a la crisi actual, a noves situacions que puguen afectar greument a la festa i que servisca també per a potenciar i projectar més encara tota la indústria relacionada amb les falles i les fogueres, per la seva influència econòmica tan positiva en la nostra societat. Palau d'Esborja, 15 de juliol del 2020.